posaré de pinzell. El mercat, què és el mercat? El mercat va començar originàriament, i estem parlant de fa 10.000 anys, siguent de mercès. Els tòtems regalaven allò que havien aconseguit en els seus viatges a la tribu matriu. I el mercat ve de mercès, de regalar. El mercat va evolucionar, perquè això de regalar era limitat i a més es quedaven sense res si no ho tornaven. I es va iniciar el troc, que veieu abans, sense diner. Jo canvio això per allò. Això és molt bé, això és fàcil, això encara funciona, i tot podem fer qualsevol, però també és limitat a l'hora d'expandir el comerç, perquè no tothom sempre té el que vol l'altre. Doncs la manera en què això es fa enorme és posar-hi la moneda entremig. És a dir, entre l'intercanvi, fixem un valor, fem una moneda, fem un paperet, fem el que sigui, i tu em quedes els paperets i quan us convingui compraré sabates o compraré el que sigui. Això és la moneda transparent a nivell de mercat que es proposa a nivell local, que segurament després ens explicaran. És fantàstica, funciona. Però també a dintre d'un estat és limitada. No pot agafar tot l'estat això. Perquè si la moneda local comença a fer bancs, el banc és necessari, començarem a tenir problemes. I finalment apareix la moneda d'or i plata. Que té què? Que porta l'engany en si mateix, perquè la moneda per si és valuosa. Penseu que un paper en si no és valuós, però l'or i plata sí. L'or i plata van començar a ser moneda fa 4.500 anys, ens ho explica l'Agustí. I va començar, a partir d'aquí comença la corrupció. No us penséssiu pas que les muralles de Jericó, tal com explica la Bíblia, van caure perquè van sonar les trompetes. Van caure perquè coincideixen amb l'invent de la moneda d'or i es va poder corrompre en els que vigilaven les muralles perquè deixessin entrar l'enemic. Hi ha una història que és la mítica, explicada per qui li interessa el mite, i una història real perquè busca documents. És a dir, coincideix la invenció de l'or i plata amb la caiguda de muralles. Abans les muralles eren invencibles. Doncs com és invencibles? No hi ha cap arma, és aquesta l'arma. Subornar, és corrompre els que vigilen. Prometre-los que després de la batalla seran rics. I això funciona i funciona encara avui en dia. Què és necessari perquè una moneda sigui transparent? Això és molt interessant. Bé, hem començat a tenir unes senyals amb la moneda amb la targeta. Tots sabem que pagant amb targeta t'identifiques. Evidentment es poden falsificar targetes i hi ha tot aquest merder. Però d'entrada, amb targeta identifiques. És a dir, saps qui és que paga, és un primer document que serveix per fer les transaccions, és diner de plàstic es diuen, però en definitiva no fa res més que donar informació del que tens al compte i del que pots comprar o no. Això és diner transparent, si s'utilitza bé. És diner transparent també, què? L'ecocent, imposar l'ecocent. Clar, si una comunitat fa una moneda perquè la gent es pugui intercanviar les coses i és una moneda gestionada en honestedat, és transparent, és a favor del poble. Perquè si no hi hagués aquesta moneda la gent no podria canviar el que té, no hi hauria mercat. En canvi, fent aquesta moneda facilites el mercat. Això és extraordinari, brutalment parlat. Però llavors hi ha un tema que és les dades. En macroeconomia és molt important saber el que passa en el mercat. Ara us explicaré una anècdota per explicar-vos això d'aquí dalt. Un dels alumnes d'Agustí Xaló va ser gerent de Mercabarna. No sé si sabeu què és Mercabarna. Mercabarna és un mercat central d'abastament de Barcelona. Quan ell va arribar allà, els mercaders que portaven mercaderies havien d'entrar i pactar amb les diferents caciques que hi havia allà dintre els preus, en quin moment entregar la mercaderia, però home, si està venent baix, doncs ja no l'entrego, m'aguanto i la vendré després. I tot això era informació privilegiada del bar de Mercabarna, on hi havia 4 cacics que dominaven la situació. Què va fer aquest noi? Va fer panells d'informació, encara hi són avui en dia, a Mercabarna. Cada vegada que es ven una mercaderia, tothom sap que s'han begut tants quilos de taronges a tal preu. Que en aquell moment a Mercabarna hi ha tantes tonelades de taronges, de peix, de patates, de no sé què. Aquesta informació de lo que hi ha i quan a mercaderies es fa pública. És a dir, la transacció de mercaderies l'hauria de conèixer tothom. No pot ser que sigui secreta. L'altra cosa és qui compra i qui ven, això no cal que sapiguem qui és el que ha comprat. Però a quin preu ha comprat i quina quantitat, sí. Això són condicions necessàries perquè el diner sigui transparent a nivell social. Com se reparteix el diner avui en dia? Bueno, hi ha la possibilitat que et toqui la loteria, una mica sigui aquella, no? Això és una mena d'enganyabobos que té l'Estat perquè la gent calli i vagi tirant de qualsevol manera. I l'altra cosa que tenen és repartir misèria. Els estats avui en dia reparteixen misèria. Si no, només teniu l'anècdota dels 400 euros del Zapatero, que ja t'ha tingut que repartir, i llavors els jubilats aquest any en cobren menys que l'any passat. És a dir, els estats només saben repartir misèria.
es posen contentíssims i diuen que aquest any les pensions augmentaran un 10% més que l'any passat. Estan augmentant 3 euros, estan disminuint 5 euros, es fa pixar de riure després del resultat. Ells ho diuen tota la barra del món, tan tranquils. Et diuen que no hi ha diners, que no poden donar més. Per què no poden donar més? Fixeu-vos que per què es van inventar els bitllets de 500 euros? Quan la Unió Europea va fer l'euro, per què va fer bitllets de 500 euros? Algú de vosaltres els va negar? Ningú. Doncs bueno, van ser els estats. I per què? Per facilitar la corrupció. Quan es paga una cosa secreta, hi ha un home del moletí. Quan van enganxar els tipus de filers de l'estafa filatèlica, van descobrir que en la paret d'aquells homes guardaven no sé quants bitllets de 500 euros. És a dir, els mateixos estats faciliten la corrupció i l'anonimat a l'hora de moure diner, fent aquestes coses, legalitzant bitllets de 500 euros, per exemple. Després hi ha els bancers, els financers i les grans fortunes. Aquesta gent, si guanyen, i això ho teniu tots claríssim, perquè ho acabem de passar, si guanyen diners se'ls queden, i si en perden els reparteixen. L'administració l'han pagat tots. És a dir, quan hi ha pèrdues, socialitzen, i llavors tornen socialistes ràpidament. Ara, quan hi ha beneficis, no. El capitalisme privat és sagrat, això ho derivarem. En què consisteix la societat utilitària, la que fa productes útils a la societat? Té 4 sectors per treballar aquesta. El primer és que tots coneixem, el treball. És el treball com a utilitari, el que va a la fàbrica, el que va a l'obra, el que va a la mina. Aquest tio està treballant i està produint béns útils. Després hi ha l'empresari. L'empresari també és un home que treballa a favor de béns útils i de la utilitat, si treballa net. Si treballa brut, no. Igual el treballador també pot treballar brut, també pot ser un treballador incompetent, ocupant una plaça, llavors és horrible. Estic parlant sempre de gent competent. Tant els treballadors competents com els empresaris competents són dos de les fonts de fer riquesa a la societat. Quin és el tercer? El capitalista. Aquell senyor que el que li agrada és guanyar diners. El que li agrada és guanyar diners. I prou, guanyar diners. Aquest senyor que és capitalista fa unes regles del joc que no són falsables. Sabeu què vol dir això? Que no es pot comprovar si és veritat o no. Per exemple, vosaltres coneixeu el senyor Florentino Pérez? És president del Real Club Madrid. Aquest senyor no fa massa va contractar un jugador que es diu Ronaldo i va pagar 90 milions d'euros a un club anglès. A les 24 hores, això és importantíssim, a les 24 hores d'haver-lo contractat, el senyor Ronaldo tenia una clàusula de recessió en el Real Club Madrid de 1.000 milions d'euros. N'havia pagat 90 i diu, ara val 1.000. I això ho va fer. S'ho va inventar. Com pot ser que un senyor digui això? Com pot ser que revaloritzi en 24 hores? Això és una estafa. S'està prenent el pèl, s'està inventant el diner, aquest senyor. Vosaltres direu, que aquests 1.000 milions no es cobraran mai. És igual. Perquè aquests 1.000 milions, en la comptabilitat d'un club, són actius. I no és el mateix que jo tinc un jugador que val 10 que val 100. Això em dona a mi més capacitat de crèdit, més capacitat d'endeutament. L'enginyeria financera fa que aquesta xifra funcioni ja. Des del moment que m'ho he inventat. Això ho va fer Florentino Pérez davant de tothom. I ningú va protestar. No he vist cap article al diari d'economista distingit, ni de jutge, ni de res que hagi protestat. I aquest home s'ha estafat a tots fent aquesta pirula. Bé, el món del futbol, el món de l'esport és un món que està injectant, igual que les hipoteques basura, també s'està inflant molt i un dia patarà, perquè no té cap sentit maregar aquestes coses d'aquesta manera. Però són preses de pèl que ens fan a tots i no és ben ens n'adonem. Surten els diaris. Això sí que s'han d'inventar diners. I a més, sense base, perquè a mi em dóna la gana. És com si jo dic, quan també, la meva casa val 200 milions. I vaig a donar una hipoteca per 200, ho dic no. El Florentino Pérez va fer això, es va inventar 910 milions en 24 hores. És realment fantàstic. L'altra cosa és l'inventor. Aquest pobre desgraciat d'aquí és l'inventor. L'inventor també fa que la societat utilitària funcioni. El que passa és que els inventors estan molt mal, tenen una llei de patents horrible aquí a Espanya. Després de la Segona Guerra Mundial, Alemanya va fer una llei de patents fantàstica, que realment protegia l'inventor. I l'inventor és un element de la societat absolutament necessari. I se l'ha de pagar molt bé, perquè els invents són sensacionals, quan són bons, esclar. I per tant, és una persona que ha d'estar ben pagada, l'inventor.